Diumenge, dia de Sant Martí, es van celebrar els actes més tradicionals d'aquesta festa major. Al matí, al capdavant de l'Ajuntament, es va fer la recepció d'autoritats i l'esbardansaire va fer el ball d'homenatge. Ja ha quedat la capa, ja li ha donat, i ella s'ha guardat l'espasa i el pobre està dempeus. Després es va fer l'ofici de Sant Martí, que, com sempre, va omplir l'església i que va comptar amb la Coral Rossinyols i la Cobla Orquestra Salvatana. Perquè continuem tinguent multitud de persones que truquen a les portes de les nostres fronteres i dels nostres pobles. A més, va servir per celebrar un any de l'arribada de mossèn Joan Soler. Que va venir el bisbe a presentar-me una mica al poble i va celebrar ell, i jo va ser un moment que vaig conèixer a Arenys de Munt. I ara ha passat un any i home, estic content. Estic content perquè em feia molta por, era un canvi molt radical, venir de l'Àfrica, arribar aquí, què trobes, i he trobat una comunitat molt viva, amb gent molt agradable, el poble m'ha acollit molt bé, ho veies avui a missa, una gentada, no sé, és un lloc bonic. I per tant la valoració és molt positiva de part meva, espero que de part del poble també, però vull dir que molt bé, estic content realment d'estar aquí a Arenys de Munt. Seguidament, a la Rambla Sant Martí s'hi van exposar i es van posar a la venda les tradicionals pomes de relleno i el pastís de relleno, que es va acabar en un 3 i no res. A 2:15 a la plaça de l'Església es va fer la recepció dels Martins i les Martines, acompanyada d'una audició i ballada de sardanes. Aquesta va finalitzar amb la ballada de la dansa d'Arenys de Munt amb les espolsades, primer pels més petits i després pels més grans. Vam vindre al col·le les professores d'Arenys de Munt i vam anar el divendres cap a la sala Corrioles. Les expulsades són més difícils, però l'altre és fàcil. Està anant tot molt bé i estem tots molt contents perquè a tot arreu hi ha hagut molta participació de públic. La gent d'Arenys de Munt s'ha abocat a la festa major i, a més avui, amb aquest dia tan preciós, siguent el dia de Sant Martí, doncs, doblement satisfets. Els actes de diumenge van finalitzar amb el tradicional concert i ball amb la Salvatana. I dilluns hi va haver dues propostes infantils per compartir en família. Al matí, l'espectacle Bé de brossa amb la companyia Simsalabim i a la tarda l'espectacle familiar Rúmia.